Després d'una victòria tan important com la d'ahir, que no fa ni 24 hores, evidentment l'equip encara està en aquest punt de recuperació, tant física com mental. Evidentment, mentalment, a nivell de moral, sempre és una injecció positiva aconseguir una victòria com aquesta, com la d'ahir contra Sopron, una victòria molt treballada, aconseguida de forma molt col·lectiva i des de la defensa, especialment. Per tant, sí, la resposta és que sí. Sí, està clar que el Salamanca és un equip amb molt de potencial ofensiu, aquesta temporada especialment, s'han reforçat molt bé, a més, amb jugadores com poden ser les Lloyd mateix o, evidentment, Sílvia, Gil, que són les tres jugadores renovades. Són jugadores amb molta influència dintre de l'equip. Tant Lloyd com Hayes, com fins i tot Sílvia, evidentment, tenen molt de pes en el que fa el joc del bloc directe, en el que fa també en la responsabilitat anotadora que tenen. Les tres tenen molts de punts també a les mans, a part de bona lectura com és evident, i en aquest sentit és una gran dificultat defensiva haver de combinar això juntament combinat a més amb tota la resta de potencial que tenen a l'equip, també amb jugadores interiors. No, ja tenim experiència amb clàssics que cada clàssic és un món. L'any passat és un clar exemple en el que nosaltres els vam apallissar aquí en Lliga, ells ens van apallissar allà, ells van aconseguir el primer lloc de la Lliga regular, que va donar factor pista, i per contra nosaltres els vam guanyar el play-off i la Lliga. Per tant, els toms que dona això és una clara evidència que cada partit, cada clàssic és un món i que en aquest sentit hem d'aparcar ja la Supercopa guanyada, un títol més a les nostres vitrines, i en aquest sentit és un partit a Würzburg, que és un altre món diferent i de gran dificultat. Per tant, només pensar en aquest partit i evidentment no pensar en altres.